¿Cuánto tiempo, eh? Fins que no ha quedat roda. Quan ha explotat la roda, doncs el cotxe tirava una mica més. Llavors amb un cruci tirat cap al cantó que no era... I han fet tercers, empatats amb el segon, però quan han fet el millor temps del primer tram... Fa mercat negre d'això, nosaltres som d'Andorra, saps? Tots tenim un preu, no? Suposo. Benvinguts a RFM, primer rally de Bellpuig, segon rally puntuable per la Challenge Focus Trem 2014. Comencem repassant els trams a bord del cotxe de Pere Rovira. Aquí tenen trams molt ràpids però molt estrets també, eh? Hi havia molts puestos on s'havia de tenir molt compte per mantenir el cotxe pel puesto. I tot combinat amb encreuaments molt lents que van provocar bastants errors. I després també alguna part també més ampla on es podia atacar una miqueta més. Anem als dos primers trams. Pere Rovira, que va començar marcant el ritme amb dos scratch i col·locant-se el líder del rally per 13 segons de avantatge. Segon, sorprenent, Pep Bassas agafant el ritme. Molt bé, la veritat. Darrere seu, Gavi Reyes i Marçal Montpió, tercers després d'aquests dos trams. Martí Blanco amb el seu copilot Lluís Martínez. Pocs errors i amb aquesta regularitat de moment es colgava aquí en la lluita pel podi. Cinquena posició per Abel Alonso, que ens comentava tenir bastant problemes. Debutava Marta Illa com a copilot seu. És el tercer pilot de la Challenge Focus Trem amb qui navega ja la Marta. Darrere, un debutant, Pedri Garcia. Van fer el Rally Pla d'Urgell per agafar una miqueta més de ritme i sembla que els hi va anar bé. Alejandro Molina, problemes als primers trams per ells. Es col·locava en setena posició, només per davant del debutant aquesta temporada, també Sergi Sureda. Aquest Ford Focus que era de Dani Montades. I per darrere, una de les sorpreses de l'inscripció d'aquest rally, Joan Venceslao, l'habitual copilot de Climent Domingo i campió de Catalunya. Al primer tram ja van abandonar Gerard Llordes i Llorenç de Ferrer. Anem al segon bucle. La segona passada pels dos trams, al tercer tram Pere Rovira va tornar a marcar un scratch i al quart va quedar a 2 segons de l'escratch, però ja era líder per més de 30 segons a la general de cara abans de l'últim tram. L'escratch al quart tram per aquest home, Alejandro Molina, i es col·locava quart després d'aquest scratch a un segon de el segon i el tercer classificat, que estaven abans de l'últim tram empatats a temps. Gavi Reyes, molt bé també a la segona passada pel tram B amb la seva tercera posició scratch, empatant a temps amb Pere Rovira.
i que el deixava en la sisena posició, una miqueta allunyat del top 5, a 10 segons. Pedri Garcia, moltes ganes a les ràpides, aquí el tenen, col·locava tercer abans de l'últim tram. Bassas continuava amb la seva regularitat, cinquena posició. Estava abans de l'últim tram a només 3 segons del segon classificat, que era, aquí el tenen, Martí Blanco, que marcava un tercer i un cinquè scratch i es col·locava segon de la general. Molt igualat, empatats a temps abans de l'últim tram, Blanco, Garcia i Molina amb Bassas 2 segons per darrere. Abel Alonso continuava en la seva setena posició, allunyat ja de la lluita per les 6 primeres posicions, però amb molt avantatge sobre Sergi Sureda, que continua amb el seu aprenentatge, i també per davant de Joan Venceslau, que ara el veurem. En aquestes alçades, Llorenç de Ferrer s'havia reincorporat utilitzant el Super Rally, havia xocat amb un arbre al primer tram i marcava el 6è temps a un tram i el 8è a l'altre. De totes maneres no estaria a la classificació general. Quatre pilots en 3 segons abans de l'últim tram. Som-hi! Últim tram, amb la victòria ja decidida en favor d'aquest home, de Pere Rovira. Normal, hem tingut algun fallo, avui hem fotut fallos que no havíem fet mai, però amb un cruci tirat cap al cantó que no era. La segona posició finalment al rally per Martí Blanco. Ho dèiem, 4 pilots en 3 segons, s'ho llegaven tot i a l'últim tram van empatar a temps. Martí Blanco, que és el que sortia, aquí el tenen Pedri Garcia i Alejandro Molina, van marcar exactament el mateix temps, la lluita al segon de la Focus. I ha estat molt maco perquè arribàvem a l'últim tram i tots empatats amb temps i hem fet el mateix temps tots tres, que estàvem allà jugant els 7-17, tots tres, i han fet tercers, empatats amb el segon, però com que han fet el millor temps del primer tram, han quedat ells segons. Però bueno, estem molt contents, perquè ens pensàvem que faríem 5ens, 6ens, si tot anava bé, millorant, i ens hem trobat amb un podi que supercontents. Quarta posició, per només un segon darrere del segon i el tercer, Cinquè, Josep Bassas, 5 segonets per darrere de Molina, bona progressió de Bassas. Gavi Reyes, que van tenir algun altre problema, que el tenen sense retrovisor, i 2 segonets per darrere de Bassas, totes les posicions molt apretades. Debutant aquest any i Som ja... debutants. Sí, bueno, debutants, però això de rally no és nou per vosaltres, ja 600, que amb el que corre la gent. Sí, vam fer quarts a la terrissa, aquí hem fet 600. Que heu tingut moltes aventures avui o què? No, se'ns ha ficat una pedra entremig de la roda i el basculant, ha pinçat el fre de darrere, que ha clavat durant 6 quilòmetres, fins que no ha quedat roda. Quan ha explotat la roda, doncs el cotxe tirava una mica més. El que estava bé que hi havia molta baralla i ens hem despenjat 30 segons, però bueno, ha estat bé perquè hi havia una lluita maca amb els altres companys. Abel Alonso, que ens comentava molt malament, però molt malament en aquesta copa vol dir que ets setè a només 27 segons del segon, així que en temps tampoc és tant. Completava la classificació Sergi Sureda i novena posició per Joan Venceslau. I després, premis. Ens veiem a Àger el 14 de juny. Salut i gas.